Soc Àngela Querol i llegeixo un poema que es diu Feliç que ha viscut, de Carles Riba. Feliç que ha viscut de sota un cel estrany, i la seva pau no es mudava, i qui d'uns ulls d'amor sotjant la gorga brava no hi ha vist terrejar l'engany. I qui els seus dies l'un per la vàlua de l'altre estima, com les parts iguals d'un tresor mesurat, i qui no va a l'ensals del record que fuig per un altre, feliç és qui no mira enrere, on el passat insaciable que és ens lleva fins l'esperança, casta penyora de la treva que la mort havia trobat. Qui tampoc endavant el seu desig no mena, que deixa els rems i ajagut dins la frívola barca de cara als núvols, mut s'adonava a una aigua serena.